La visita al celler Can Roda és com entrar en una postal en un lloc del tot inesperat al Vallès Oriental. Aquí tot, absolutament tot, és bonic, començant per aquesta masia modernista que podria ser l'escenari d'un conte i que té molta història. Seguint per totes les vinyes i els boscos que l'envolten. I acabant pels aperitius que són per emocionar-se. Sempre hi posen productes del seu hort, platets artesanals i vins de pansa blanca, el raïm autòcton de la denominació d'origen Alella. Podeu agafar un cistell ben carregat i buscar el millor lloc per gaudir-lo. O fer un pícnic a una vinya vella de Sauló, una terra sorrenca, característica d'Alella i que condiciona molt els vins. Can Roda és un bon lloc per fugir de la ciutat, per deixar que els nens corrin per boscos de fades I d'on marxareu amb ganes de tornar. Ho diem per experiència pròpia.